Portava més de 20 anys treballant a la mateixa empresa. I un dia ve al meu cap i em diu que demà no cal que torni. Cada dia hi ha més persones a l'atur. I per això nosaltres unim treballadors i empreses. I ella també m'anava enviant les 2 o 3 ofertes de feina que li han arribat amb ella. Me les ha anat comunicant i hem anat fent el seguiment. I a dia d'avui possiblement ja tingui feina. A la Fundació Claperós, les persones aprenen a trobar feina. Nosaltres unim treballadors i empreses. Nosaltres ens vam posar en contacte amb la Fundació Claperós perquè nosaltres som una empresa de servei. La Fundació Claperós ens ha ajudat moltíssim a fer aquest tipus de selecció, han seleccionat el personal adequat, amb la formació necessària en aquest aspecte social i en tots els àmbits del que és el sector de la neteja. I el que més ens ha agradat és el seguiment que ells estan fent contínuament del personal que s'ha adaptat o no a les circumstàncies de l'oferta de treball, en aquest cas que teníem nosaltres. Perquè ella per si sola trobi una feina. Nosaltres a la Fundació no trobem la feina, no li aconseguim la feina, sinó que és responsabilitat de cada persona el fet de trobar-se la feina d'una manera autònoma. Nosaltres assessorem durant aquest procés, però l'èxit al final és de cada usuari. Ara tinc feina, però si demà no en tinc, segur que sabré com trobar-la.